Operaris especialitzats retiren peça a peça els vitralls d'Antoni Gaudí, amb un petit ensurt que no ha fet malbé el vidre. Un cop despenjats de la paret del Palau Episcopal, on estan exposats, s'embalen i es posen dins aquestes caixes, destinació París, però primer amb escala Barcelona. Donat que el Consell Insular de Mallorca ha autoritzat la seva sortida i trasllat en el taller de restauració de Jordi Bonet a Barcelona, on se'ls practicarà una operació de consolidació estructural, la qual serà sufragada pel museu organitzador, o un dels dos museus organitzadors d'aquesta exposició internacional sobre Gaudí. A París se'n van dos dels nou vitralls dissenyats i executats per Gaudí a Palma, però n'hi ha set més que romanen a la Capella Reial de la Seu. En el seu moment foren una revolució a la tècnica de creació. En aquelles zones on ell vol generar volum, ho fa mitjançant la superposició de tres vidres de diferents colors. Aquests tres vidres se dibuixen o creen àrees de tonalitats diferents que, una vegada superposats, aconsegueixen encara una varietat cromàtica molt més intensa. Els vitralls, el baldoví i el trasllat del cos són l'empremta que l'arquitecte català va deixar a la catedral a principis del segle XX. La pròxima primavera, un trosset d'aquest llegat es podrà visitar a París.